doncs aquest vídeo és fruit del treball principalment de dos centres, de l'Escola Municipal de Castellbisbal i l'Escola i Conservatori de Vilanova i la Geltrú. El que hem fet és interpretar doncs, una peça, un cant religiós molt popular a Ghana, a l'Àfrica, amb flautes de bec i percussió. L'arranjament doncs, l'hem desenvolupat nosaltres mateixos, també hi ha hagut un treball d'edició i de postproducció, de gravació, edició i postproducció, i ens hem valgut, doncs, hem utilitzat doncs, la interpretació que un cor jove, el de St. Michael, un cor jove de Ghana, doncs, fa d'aquesta peça, i també de l'acompanyament rítmic que utilitza el quartet de flautes de bec Windu en el seu darrer espectacle, per interpretar doncs, el mateix tema. Tot i que les noves tecnologies possibiliten doncs, aquest tipus d'intercanvi sempre i és molt millor la interpretació en directe. Tot i així, si no hagués estat per l'ús d'aquestes tecnologies que hem adquirit durant aquesta pandèmia, doncs no ens haguéssim ni plantejat, potser, de poder treballar doncs, amb un cor tan allunyat en l'espai com el cor de St. Michael de Ghana, d'Accra, de la capital de Ghana.